Amb només 3 anys de vida, el grup de rescat Caní de Granollers ja participa en operatius oficials de recerca. Aquest mes d'agost, en Daniel i la Loba, un gos llop txecoslovac de 4 anys, han estat buscant una persona desapareguda al Pirineu aragonès. A l'operatiu hi van participar prop de 500 persones, amb la Loba durant 2 dies buscant rastres d'olor del desaparegut. Tocava posar en pràctica tot el que havia après en els entrenaments. I va ser un canvi que jo encara no havia vist. Perquè, clar, tanta gent ficada en una recerca important com aquesta, en una zona tan complexa, ella va canviar el xip i a mi em va sobtar bastant. Llavors, ella té un do bastant elevat o bastant diferent, o que ens ha xocat a tots en l'entorn familiar i companys, que ens ha sorprès la seva tasca en aquest ambient, en aquestes disciplines. Lamentablement, ni la Loba ni cap humà van poder trobar el desaparegut, un home de 71 anys que va ser localitzat sense vida aquest dimarts. L'estiu passat, el grup de rescat Caní de Granollers ja va participar en un altre operatiu, en aquest cas a Hostalets de Balenyà, on es va perdre una dona d'edat avançada. I intentem això, formar-nos molt, entrenem cada setmana, o sigui, intentem que els gossos estiguin molt, molt ben treballats, i l'únic que es falta doncs, és el tema tècnic, o sigui, el tema del remolc, que és el que hem aconseguit ara fa poc, i ara ens falta incorporar un vehicle perquè, per exemple, Dani ha tingut que anar amb el seu cotxe, dormir dintre del cotxe, i tenim el material, ell podia haver anat amb el remolc, amb més capacitat de portar inclús més gossos, més gent, i amb un sol gasto, un sol vehicle. El grup funciona amb voluntaris i ja disposa de 3 gossos preparats per la recerca, a banda de tenir-ne molts més en formació. L'olfacte és la clau d'aquesta pràctica. Per exemple, a Ordesa, la Loba tenia la referència d'una samarreta del desaparegut. Aquesta és una olor que jo porto amb mi tota l'estona, que no es contamini, i cada vegada que la Loba necessita, ella torna a agafar la referència. Llavors torna a iniciar, perquè potser ha perdut el rastre, el vent bufa d'una altra banda i ella es desorienta per un moment, llavors ella torna i demana ella mateixa el rastre. El remolc que té l'entitat disposa d'espai per 5 gossos, a més d'electricitat, per carregar aparells de comunicació.